president. Sembla el Pujol. Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanyen Julián Gijón, president del Gremi de Professionals de la Imatge de Catalunya. Doncs sí, amb ell parlarem d'imatge, d'estilisme, de perruqueria i de com viu el sector en general aquests moments. Doncs comencem. Som-hi. Doncs és el moment de saludar ja el nostre convidat, Julián Gijón. Benvingut i gràcies per ser avui a l'Entre 3. Gràcies a vosaltres. Un plaer, com sempre. I com sempre també demanem als nostres convidats que triïn el color que ens acompanyarà al llarg d'aquesta entrevista. Has escollit el color verd. Per què? Crec que és un moment d'esperança, no? I una esperança que realment serà i vindrà amb molta força en realitats dintre d'aquesta societat en la qual estem tots lligats. Moments una miqueta complicats. Doncs amb aquesta esperança i aquest optimisme et fem la següent pregunta, que els espectadors ja saben quina és. Ens has portat un objecte. Quin i què significa? Bueno, és el meu barret. És un barret que m'ha acompanyat durant molts anys i m'està acompanyant a nivell de la meva història de perruqueria. I és el que m'acompanya a les gales més importants a nivell internacional i el que passeja una miqueta doncs, bueno, per mig món. Per tant, també té la seva història. Té molta història i molts quilòmetres fets. Doncs amb el barret i el color verd, comencem, si et sembla, Quico. Comencem. Aviam, Julián, primer explica'ns una mica com et definiries, perquè ara presentant-te també ens hem confós una mica. Estilista, perruquer, professional de la imatge, assessor d'imatge... Amb quin terme et sents més còmode a l'hora de definir la teva professió? Realment, definir-te com a perruquer potser quedaria una mica solament en una parcel·la de la meva vida. Jo tinc moltes parcel·les dintre de la meva vida, no? O sigui que realment jo per mi, pues, bueno, soc una persona que està en el món i que realment fa sons cada dia i fa realitat tot això que l'agrada i que lluita per ell, dintre d'una llibertat total a l'hora de fer històries i projectes que realment me ven molt de gust i que, bueno, i que lluito per el meu sector, per la perruqueria, per la imatge i per moltes coses. Aquest tema de la imatge, de preocupar-se per la imatge i d'aconsellar, això ho vius de petit? Quan se't va despertar aquest interès per tot aquest món? Bueno, a casa ja eren perruquers, el meu pare ja era perruquer, i jo sempre ho dic, jo no me'n recordo de la meva vida sense la perruqueria. En casa ja havia perruqueria. Quan de petit ja deuries anar sí, allà, jo, deuries fer escombrar allò. He nascut entre cabells, no? O sigui, normalment sempre, no? Sempre en casa, sempre havia gent, estava acostumbrat una miqueta doncs, bueno, a lo que era la relació, no? A la relació sempre del client, a la relació... I bueno, el meu pare estava dintre de l'ofici i ja hi vaig estar. I vaig començar en ell, realment va ser els principis meus, dintre de la perruqueria, i d'aquí doncs, bueno, vaig despertar i vaig obrir el meu camí, no? que pensava que no, en aquests moments no era solament el voltant que tenia, sinó que vaig descobrir que havia un món enrere del món de la perruqueria i de l'estilisme i de la imatge. El teu pare un referent, però potser també n'has tingut d'altres, no? Ja quan vas dedicar-te a la professió i ampliar aquesta magnitud. Sí, no? Per mi ha vingut professionals que a més he tingut el gran honor, no? d'haver treballat i haver treballat dintre de les seves perruqueries o dintre dels seus projectes, no? I per mi m'han marcat moltíssim. El primer que va marcar va ser, pues, bueno, va ser Lluís Jongueras dintre de lo que és la perruqueria. Va ser el primer que jo vaig descobrir com un altre món totalment. I després vas descobrir doncs, el que va definir com professionalment, no? Com era l'escola i l'escola de Vidal Sansón dintre del món de la perruqueria. Aquí doncs, vas descobrir una mica i va fer la meva maduresa dintre del que és el sector i dintre del que avui em defineix una miqueta com a professional. Menciono aquest solament com una mica objectiu, no? Perquè ha vingut molts bons professionals. El primer, el meu pare, que de veritat que, bueno, que me va fer la primera base i me va ensenyar el que era realment l'esforç que s'havia de fer per treballar i per ser una persona en la vida. I després, molts professionals que han estat dintre, que han sigut referents per mi, i m'han construït doncs, bueno, el que avui soc. Hem fet una mica el tafanent al teu blog i et presentes com a Personal Hairdresser Coach Creative. Això és un nou concepte? Què és això exactament? Sí, bueno, en definitiva és un entrenador. És un entrenador de la perruqueria, és un entrenador de l'estilisme, és un entrenador realment que el que fa realment és entrenar gent.
i és el que jo em dedico. O sigui, la meva vida, la meva parcel·la és aquesta, entrenar a gent per a realment pujar al nostre nivell de perruqueria en aquest país i, bueno, i en mig món, que intentem fer-lo. La professió però de perruquer, l'estilisme, aquest entrenar que tu deies, ha canviat moltíssim. Tu portes més de 30 anys o 30 anys en el sector i hi ha hagut molts canvis socials, econòmics, però també en el teu món. Com els has viscut? Home, jo realment he sigut... està present en molts canvis, no? Canvis realment molt evolutius dins de la nostra professió. Però el que realment jo dic sempre que no és que ha canviat la nostra professió, sinó que el que realment ha canviat és la dona, és l'home, és la societat, és el que realment ha canviat. Nosaltres el que hem fet ha sigut adaptar una mica tots aquests canvis socials a la nova realitat que tenim, a la nova realitat social. Una realitat social que està canviant ja no cada temporada com abans, sinó ara cada dia. Cada dia ens dona coses noves i realment es destaca el que avui estem fent, demà ja no és vàlid. Deixa'm fer un apunt. Qui marca les tendències, però? Los call holders. O sigui, són persones que estan en tot el món. O sigui, lo que és la moda, lo que són les tendències, són persones que estan observant què és el que està passant en el món. O sigui, els dos extrems són els que marquen realment el que és la tendència de moda. O sigui, lo molt extremista i lo molt clàssic. I d'aquí, de los extrems, és on surt realment el que és la tendència i el que és la moda. Ara, estarem pendents. Ara parlem del gremi, però sí que és cert que, com deia la Mariona, ha canviat molt. Això ara ens comentaves sobre els buscadors de tendències. Però jo no sé si és per arrel de la crisi o pel canvi de la societat, però sí que potser la gent no va tant a la perruqueria. Abans les senyores anaven cada divendres a pentinar-se, ara tothom s'atreveix a casa a fer-se el tint. Els nanos, la majoria ja a casa amb les tisores o amb la màquina ja ho fem. Sí, però després hi ha problemes. Digues. S'ha d'ensenyar a fer-ho a casa? És a dir, ens atrevim massa a fer coses que potser requerir un cert professional? Fins i tot un acte tan habitual com rentar-se el cap, que ara la gent renta el cap en 30 segons. Jo crec que encara se fa poc. O sigui, encara se fa poc. Ah? Sí, perquè realment és que anem atrasats una miqueta. O sigui, aquest país encara no ha viscut el canvi social que realment ve. Ui. O sigui, clar, què passa? Que la gent, clar que s'ha de fer coses a la casa, per què no? Per què no? Però en sabem prou? És que no s'ha de saber. La creativitat està en les mans de cada persona. I realment, quan s'ha de veure la diferència, s'ha de dir, i la gent anirà un bon professional sempre a fer-se les coses. Però que s'ho facin a casa no està malament. Jo quan una clienta ve a casa i s'ha fet el color, jo li dic, ole, que t'has fet el color. Molt bé. Un altre dia te l'has de fer millor. Però, clar, però la mentalitat està en que ens dona por moltes coses encara en aquesta societat. I hi ha països com, us diré, com Anglaterra, com països que estan més avançats a nivell del que és la moda. No més avançats, sinó que han descobert moltes coses abans que nosaltres. Tot això s'assumeix d'una manera molt natural. I, bueno, i la cosa està superclara. O sigui, la gent en altres països, també europeus com nosaltres, que estan en l'euro igual que nosaltres i que paguen impostos igual que nosaltres. La perruqueria... És un lloc on se va realment un parell de cops a l'any, només. Perquè el que costa una perruqueria realment és molt, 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 molt car, perquè els serveis són molt cars. El que passa és que aquí encara el nostre públic té la gran sort de que se les està regalant la perruqueria. I han d'aprofitar molt ràpid, anar molt a la perruqueria encara, abans de que arribi tot el que ha d'arribar, que comença ara. I comença ja. Aquí comença, doncs. És a dir, tu perceps que hi haurà aquests canvis també d'estil, de look i d'atreviment. Tot. Perquè realment el que està passant en aquest país, el que està passant, no és que està passant per passar aquesta crisi que estem dient, que està durant tant i que està... la crisi ja ha passat fa temps. El que ja és el que ja està. És el que ens quedarà. I d'aquí no s'hem de reinventar realment. Per arribar on hem d'arribar, a realment ser autènticament europeus com ho volem ser, no? I com realment volem avançar. Julián Gijón també és president del Gremi Professional de la Imatge de Catalunya. Això sempre ho simplifiquem amb els cabells i la perruqueria, però abans tu deies que tu tens més camps, però el Gremi, a què es dedica? Què més fa? El Gremi fa una tasca molt important, i fa una tasca molt important perquè, clar, intenta té dos vertients, dos branques, no? Dos branques. Una primera és, i per mi la més important i la que jo estic lluitant de fa molts anys, és de fer empresaris al sector, que siguin empresaris de veritat. O sigui, que no sigui solament, com ha sigut molts anys, un ofici de supervivència econòmica, sinó que realment siguin empresaris.
I per això doncs, estem ficats dintre d'una gran patronal com Estecot, on realment estem assessorats tots els nostres socis, on realment treballem com tots els professionals que hi ha a la ciutat i a Catalunya. I per una altra part, la part més tècnica, la part més de formació, que és la que intentem lluitar també cada dia per fer més bons professionals cada moment. A banda per a tot aquest currículum, que és prou llarg, també és veritat que ets articulista de revistes, les anomenarem Coiffeur Professionnel, La Horquilla... És bo també aquesta vessant, és a dir, que dins del món d'això de les revistes, dels escrits, també es parli doncs, del gremi? Bueno, jo normalment el que parlo és de la societat i de realment de despertar el professional, despertar una miqueta la nova realitat. Conto en si, en definitiva, jo treballo mensualment en aquestes revistes i tinc una pàgina en cada una i realment el que faig és una mica despertar una mica, contar les meves vivències, però al mateix temps com un missatge, el missatge de l'esperança, el missatge una miqueta de dir que, bueno, de que això està canviant i de que el que realment no se lo cree realment morirà. I bueno, és una tasca que jo penso porto molts anys fent-la i crec que és molt important, com l'economista que escriu d'economia, el que està, pues, bueno, la meva línia una mica va per aquí. I també passa perquè ets el director artístic del Time Group BCN. Sí, bueno, és el grup de formació que comparto amb companys, un equip que se va formar ja fa molts anys i que treballem per a el que és la formació, és un grup formatiu per professionals. I treballem una miqueta per fer cursos, ateliers, gales, espectacles, tot el que és a nivell de peruqueria i moda, pues, bueno, per tot arreu, o sigui, per mig món. Tot el planeta. Exactament. Tenim el que és el Time Group BCN i el que és el Time Group Events, que treballem una miqueta les dues parts. Formem tot, o sigui, li donem a les empreses tot el que necessiten per fer qualsevol tipus d'event i qualsevol tipus de gestió. Parlem ara de la implicació de la ciutat, perquè en Julián també té una implicació, es volca amb la ciutat, amb dues vessants diferents. Comencem per la primera, en actes de ciutat, per exemple, tenim la Fira Modernista, tens una implicació molt important, també la nit de shopping, que ja s'està consolidant. També va ser pregoner la Carnestoltes fa un parell d'anys. Aquesta implicació, què t'aporta? M'aporta, pues, bueno, realment, jo estimo molt a la meva ciutat. Jo crec que jo estic sempre fora, sempre estic viatjant, i jo realment, quan arribo a Terrassa, que és la meva ciutat, jo l'estimo moltíssim, és una ciutat que l'estimo de veritat, per mi és algo molt, molt especial, no? I quan arribo a la meva ciutat, al meu local, a la meva casa, és algo que, bueno, que és meu, que realment arribar a passejar per els seus carrers, controlar la gent que hi ha, parlar, és algo que realment, pues, bueno, té bé de dintre. I lluitar per la ciutat, penso que hem de lluitar per ella, hem de lluitar realment. I dir que realment moltes vegades pensem que ciutat, que no sé què, que fem. I realment jo penso que tenim la millor ciutat del món. Això segur. No. També ho pensem nosaltres. Aquí hem parlat ara d'aquesta participació més massiva, diguéssim, d'actes de carrer, però també tens una part potser més social i de col·laboració amb entitats. Penso, per exemple, has pentinat el grup de teatre dels Amics de les Arts. Sí. Has fet moltes campanyes, has participat en moltes campanyes d'Oncolliga també, i també des de fa un parell o tres d'anys pentines cada any per Festa Major els Gegants Vells, que també tenen cabell natural. Sí, sí, a los cuatro gegants. Les porto tota la imatge. Les porto tota la imatge. Són els meus clients més antics. Que I agraïts, suposo, perquè no diuen ningú. Agraïts, de veritat. A més, de veritat, la Pepona és encantadora. O sigui, és una dona, de veritat, que dona gust. Va, perquè també en aquest cas, clar, pentinar tamanys grans també deu ser molt enriquidor, no? Sí, bueno, mira, jo dintre de lo que és... Una de les facetes que faig molt són estructures grans, o sigui, dintre de la meva professió, o sigui, dintre de lo que són espectacles, no? O sigui, fent estructures grans, fent línies molt atrevides i a més molt de laboratori, o sigui, creem, o sigui, no és solament mostrar, sinó realment fer laboratori per a fer-lo. I els gegants, pues, bueno, passen per aquí, no? Perquè és realment al final fas lo gran per a luego fer lo petit, m'entens? I, bueno, i és una experiència realment molt bona. Una experiència molt maca i de veritat que me sento, bueno, molt bé. El look dels nostres gegants. Ara estàs, però, també amb la Cubana? Sí, bueno, he estat preparant l'última obra, Campanades de Boda, on he fet tot l'estilisme de l'obra, Campanades,
i ha fet a la nòvia, els convidats, i, bueno, i he creat una mica doncs, tots els pentinats i tot la... I a més, en part implicativa també, no?, dintre de lo que ha sigut, i bueno, ha sigut una experiència molt maca, ara estan, estan de ruta, estan a Madrid... De i, bueno, gira. Sí, estan de gira ara per tot arreu. A mi em van fer sortir l'escenari, eh? A tu t'han fet sortir? Van fer de padrí del casament. Vaja, encara com sí, una... es va fer un corte de pelo. És una gent molt divertida, de veritat, és una companyia molt divertida, i, bueno, i la veritat que m'ho he passat molt bé treballant en ells, i, bueno, i a més, una satisfacció, no? Però... que és igual que un amic també, he estat col·laborant, fent les obres, jo m'ho passo sempre bé en tot. Aquest en optimisme tot. Que dèiem del color verd i d'esperança del principi, que a banda de tenir la professionalitat de saber tallar i fer, la intenció, no? Una mica que és el que ens sí, porta al bon resultat. Parlem de Terrassa, ja ho hem començat a parlar, però realment tendències, Terrassa... Estem a la moda, anem a la moda, en general ens agrada estar pendents del que passa. Com veus Terrassa? D'un-hi-do, hi ha bon nivell. O sigui, em parles a nivell d'imatge, eh? Sí, sí, d'imatge. Hi ha bon nivell. Hi ha molt bons professionals a Terrassa, de veritat. O sigui, hi ha, es veu molt bones feines per al carrer. Es veu bons colors, se veu bona feina, bons tallats, realment tenint un bon nivell, un bon nivell. Quan volem fer un canvi de look, que això està molt de moda, dir, ja m'he cansat de la melena, vull un canvi de look. Què vol dir exactament? Perquè després venen les sorpreses, suposo. Què hem de tenir en compte, en definitiva, quan algú diu, vull un canvi? El estat anímic de la persona. O sigui, en què moment se troba de la seva vida. Aquí és on has de descobrir realment què és el que necessita aquesta clienta, que ve a tu. Perquè realment quan se fa un look, un canvi, és perquè hi ha una necessitat. Clar. I el que has d'entendre no solament el que vol, sinó el que necessita en aquest moment. Això és l'important. Això és quan realment puc ser una persona d'èxit o no ser-lo. O sigui, és, està claríssim. Per tant, mirar l'interior... Perquè en definitiva un canvi de look és un reclam, un canvi d'inèrcia de la vida teva. De protesta. No? De dir, s'ha acabat. De trencar. Necessito trencar. De trencar amb algú. Necessito trencar. Necessito realment algo nou en la meva vida. I és el moment que una dona, sobretot, sobretot, és quan te necessita. I quan realment ha de tindre davant un professional que li doni la resposta a lo que ella en aquest moment té en ment. I l'has de transportar a lo que realment vol, que no és lo que demana. Ojo, clar, clar. Que no és lo que demana. Clar. Clar, si tu le fas el que demana, potser no li un fracàs clar. Totalment. Clar. Clar, has de mirar, has de parlar. És un problema del nostre sector. Parlem poc, parlem massa en moments que no s'ha de parlar. I quan s'ha de parlar és quan no se parla. Aquí és un dels grans problemes que tenim al nostre sector. Doncs parlarem. Anem a fer un exercici? Anem a fer l'exercici, un joc. Anem a fer un joc al Julián, perquè traurem un seguit de persones, de fotografies, perquè ens comentis una mica, breument, 15-20 segons, què et sembla, o si no trà el seu estil, què els hi faries. Comencem. Ai, ai. Comencem pel primer que tindrem, serà el periodista Òscar Dalmau. Espera, em poso les ulleres. Sí, perquè si no anem bé. Si no, ja estic fent aquí una mica el... Periodista, ho miré molt bé, per exemple, molt el Gran molt Dictat. Bé, aquesta imatge que ets... Trobo una imatge que és la que ell vol donar. És una imatge divertida, àgil, i que realment la necessita per donar, doncs, bueno, com el personatge que s'ha marcat. Mm-hmm. Un paper que s'ha posat, no? Com si... Sí, jo no canviaria gens aquesta imatge. Per tant, aquest equilibri amb la imatge... Clar, ell porta a la manera de parlar, a la manera de moure, quan ho fa, tot el que fa, i realment és una persona que, bueno, que porta una imatge apropiada a el que està fent en cada moment. Anem a la següent, que és la presidenta d'Amics de l'Òpera de Sabadell, Mirna Lacambra. A veure si la podem veure si en imatges, a la Mirna. A la Mirna. I, mira, aquí la que la tenim. Xa-xan. Reflexió. La trobo amb molta personalitat, el que porta. O sigui, ella necessita personalitat. És una dona que ha de transmitir moltes coses solament amb la seva imatge i necessita d'aquesta seguretat, d'aquest cabell que porta. No s'ho canviarà mai, perquè necessita. O sigui, és una persona que es denota pues, bueno, que necessita això perquè per aguantar tot el que com la Cavaller, no? Una mica, seria la Montserrat Cavaller, seria el mateix estil. Sí, clar, una miqueta, però és això. És una imatge que potser no és... És que a vegades pensem que hem de... una imatge s'ha d'anar trastocant, s'ha d'anar fent. A vegades hi ha dones que necessiten una imatge que potser no és la seva, o sigui, no és la que jo, potser, si parlem una miqueta a nivell de formes, de cara, de mirar una miqueta, doncs diria, bueno, això d'aquí, d'allà, però és que la trobo amb la personalitat que en aquest moment jo crec que ella se siente segura i se siente clar. Realment per fer el que està fent. Anem al tercer, el president de la Generalitat, Artur Mas, que el veurem tot seguit. Que ja li coneixem l'estilisme, també, no? Que el coneixem l'estilisme, però bueno, si ens pot fer algun... Aquí el tenim. Bueno, Artur Mas, el problema que té una miqueta, jo sí que li donaria un canvi. Sí? Artur Mas. Sí, Artur Mas sí que li donaria una mica de canvi, perquè realment seria trencar-li una miqueta el cap, no? O sigui, és donar-li una miqueta més la formeta.
m'agrada, no, com va, o sigui que és una miqueta perquè una mica la serietat el vol marcar una credibilitat molt forta i una mica lo reflexa una miqueta en el seu pentinat i en la seva forma, no? Uh-huh. Però realment sí que seria el millor dels que els faria un canvi. Uh-huh. I s'ha d'anar a l'hora, no? M'imagino, és a dir, des de dalt a baix, anar a l'hora, sigui quin sigui la imatge. En definitiva és un llenguatge. Clar. Estem fent un llenguatge. M'entens? I en aquest moment es diu, bueno, és el que me queda millor o no és el que me queda millor, però que realment és donar el llenguatge. El que passa és que normalment són els assessors els que manen, a vegades no són ni ells mateixos, clar, o sigui, els que estan manant en la seva imatge, clar, i volen transmitir pues, una sèrie d'històries. No? Però a vegades, per a ser una mica més proper o arribar més, a una imatge una miqueta més atrevida, tal vez ens donaria un... No és que se'ns hagi colat, que se'ns hagi colat el realitzador amb res, és que el proper... El proper... Barremos para casa. Ara comentem la presentadora d'informatius de la nostra companya, Laura Contreras. Jo la trobo molt guapa, o sigui, porta, o sigui, el que és per les seves faccions, un estil que m'agrada. Un estil que m'agrada. Estarà contenta. Un estil que m'agrada, sí, la veritat que sí. És moníssima, o sigui que, bueno, que realment li queda molt bé aquest estil angelical que ella porta. Li dona aquesta alma, no? Aquesta alma a la seva cara. Molt bé, doncs anem al següent, que el tindrem d'aquí no res, l'alcalde Jordi Ballart, que em sembla que està entrant. Per la porta, per la porta. Ho trobo atrevit, com el que està fent ell. O sigui, està fent una aposta i ho trobo àgil amb aquest cabell que porta i m'agrada el seu estilisme. Ho trobo apropiat a el que està fent en aquest moment. Molt bé. Anem al següent, que vindrà tot seguit. De moment tots aprovats, sí, eh? No. Tots aprovats. Una altra companya de professió, però no en aquest cas d'aquesta casa, és la Rosa Maria Calaf, periodista, amb aquest sempre pentinat tan atrevit. Divertida, divertida totalment. I crec que, a més, la dona quan se fa gran, sí, no s'ha de fer rosa, s'ha de fer divertida. Mm. I aquí les dones no se fan grans. Eh? Clar, aquí les dones, en aquest país, no se fan grans, se fan roses. Dios de mi vida, s'han de fer divertides. I aquesta dona és una dona divertida. I també té molta personalitat. I té una personalitat. Bueno, és que, a veure, ja, és que es veu la seva imatge. La seva imatge. La seva imatge. Mm-hmm. Per tant, res de roses divertides. Una frase que jo crec que pot concloure molt bé, aquest exercici i aquest joc que estem fent. Divertides. Anem pel següent, que aquest també és divertit. Home! L'Eduard Ponset. El nostre amic. Què fem d'aquest senyor? Bueno, és... ho trobo genial, o sigui, ho trobo genial. O sigui, ell és la imatge de... la imatge aquesta de boig que vol donar, exactament és aquesta imatge, i bueno, és la imatge que dona i és una imatge genial, que va en ell, en la manera d'expressar-se, en la manera de parlar, en la manera de moure, i ho trobo, bueno, ho trobo genial. Vinga, ens en queden dos més, la propera és la Rosa Oriol, també suposo que va amb la dinera que comentaves, la Rosa Calaf, de la Casa Tous, amb aquest pentinat... Bueno, massa clàssic, el veus? No, aquesta dona ha marcat sí, estil. Gràcies a aquesta dona, i a dones com aquestes, s'han donat compte molta part de la societat que el cabell blanc és una meravella i que han d'anar rapades, que han d'anar realment divertides d'una altra manera, dintre de l'elegància i dintre de la classe. I aquesta dona ha fet molt per la perruqueria. I acabem. Molt. L'estimo molt. Acabem amb aquest, si vols... Ens agrada. Perdona que et talli. Amb aquest sí que li faries de tot, suposo. El bueno, jo, José Oneto. Aquest li canviaria la cara. Vaja. Clar, o sigui, és una cosa, clar, li canviaria una miqueta la cara. Sí, potser deixaríem el cabell, que el cabell també s'ho deixaria. Clar. Mentre, però li canviaria la cara. Sí, i una mica, com que el que hem fet és molt lleig, criticar els altres, ara la Mariona. Escolta, va, home, evidentment ens hi hem de posar nosaltres també, en aquest cara. Sí, bueno, la Mariona, bueno, necessita un... Va. El tallat, però, bueno, necessita arreglar-se aquest tallat, necessita donar-li una línia pues, més àgil i més en moviment. És una persona que el que és la seva expressió, la seva expressivitat és molt forta i, en canvi, el seu cabell és molt, molt plàcid, no diu res a lo que és ella, a l'explosió de dona que és. Doncs és l'únic. Canvi de look. És l'únic. És l'únic. Però la demà és molt bé, eh? El color molt bé, i ella és fantàstica, con lo qual se li perdona tot. I ara els colors ja no veig, vermells. Anem al quico, els homes. Hem de fer aquests cabells, aquests tallats? L'home comença a ser divertit en la perruqueria. Sí. Comença a ser divertit en la perruqueria. L'home és el gran client de la perruqueria. O sigui, que ningú se necessita molt assessorament, li costa. Llavors, l'home el problema que té, que és massa fiel a la perruqueria, és l'única cosa, no? Però, o de les poques coses, el millor, però la perruqueria és massa fiel. I jo crec que l'home el que ha de fer és canviar molt de perruqueries, no anar sempre a la mateixa. Vaja! Això és el que han de fer.
I que només compten els meus clients, que no han de canviar mai, els meus no, eh? Que jo ja canvio per ells. Però realment, realment el problema que té l'home és que ha de canviar, i no ho dic perquè s'ho faci mal el perruquer que té, sinó que ha de descobrir noves fronteres. I l'ha descobert, el seu look, que té? No, però jo des que el conec porta el mateix. Ja fa anys que el conec. Bueno, doncs haurem... Per tant, hem de canviar. Jo, agilitat i moviment, i tu, atreviment. Posem deures, hem de fer un... Bueno, ja us he posat bons, eh? O sigui que, bueno, no, no, que... Això, ja ens atrevirem una miqueta més. Ho hem de deixar aquí. Sí. Hem d'acabar. Hem d'acabar. Han passat els 25 minuts. Sí, noi. Vaja. Va ràpid. Sí. Molt bé. El tren va ser ràpid. Acomidem, doncs, el nostre convidat, en Julián Gijón. Gràcies per aquesta conversa, per aquesta expressivitat també, il·lusió, energia. I ens veurem pels carrers de la ciutat. Pels carrers, passejant. Buscant aquest color verd, que segur que el tenim molt a prop. I ho trobarem tots, sí. Segur. Gràcies a vosaltres. Molt bé, gràcies, Julián, i també gràcies a tots vostès per seguir-nos. Sapigueu que podeu trobar-nos a Facebook, Twitter, enviar suggeriments per correu electrònic, etc, etc. Mariona, setmana que ve tornem a estar aquí si la tos ens ho permet. Adéu-siau. Vinga, gràcies, que tingueu una bona setmana. Vinga, adéu-siau.